Pum, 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 pum. Cor de la ciutat, Maripau. El cor de Quants la anys ciutat. portem ja parlant del cor de la ciutat, setmana rere setmana, i aquesta setmana no serà menys, perquè ja sabeu que últimament la trama de l'Urpinell, el cor de la ciutat, que és un assassí, és el que està més interessant, d'acord? Està clar que és un assassí, l'Urpinell. Oh, sí, va matar el Ros i no va ser ni en legítima defensa ni res, Maripau. Jo aquesta temporada, però, el cor crec que és d'hormones alterades una mica, eh? Els adolescents estan tots disbauxats, entre ells s'emboliquen, s'esbatussen. Home, què vols, adolescents? Clar, què Sí, però és que els adults també, els de la tercera edat també s'emboliquen entre ells. Hi ha una cuissó que és el cor de la ciutat o el coi de la ciutat, no sé com dir-ho, però avancem unes imatges i després us explico una escena molt especial. Tu, desgraciada, ja pots rebentar. No em pots fer res, entens? Res de res. Creus que hi és? És clar que hi és. Aquesta no pot deixar de pensar en nosaltres. Vine. Un moment. Puta fastigosa! Perquè si mos que se'n trobaràs, t'ha quedat clar. I et juro que serà molt desagradable. Molt. No t'imagines del que sóc capaç. Uah, tio, això és una merda, jo piro. Tu què fots? Què ha passat? Puta mare, tu queda't aquí a veure si tens més sola amb la teva. Alba, tia, estàs bé? Se n'ha anat? Sí. Tia, què ha passat? No he pogut. Ha sigut una merda. No he pogut. Facin el favor d'incorporar-se, sisplau. Sí, perdoni. Què? Ara et poses xulo? És que sàpigues que si la lluna va amb tu és perquè el cargol passa d'ella. Llavors abaixaria les calces amb ell que amb tu. Què fots? Sí, está bueno ya, coño. Oye, que eso te basta ya. No te quiero ver más por aquí. ¿Te queda claro? Mal rotllo, gelosia... Hormones alterades, sí o no? Ui, Escolteu, no us podeu perdre cada migdia a 3:15 al cor de la ciutat. I, Maripau, hem d'avançar qui serà que sortirà aquesta setmana al cor, eh? Però abans, si et sembla... Però no ho expliquis tot, eh? I tant. Marc, no ho expliquis tot. Bueno, fes amb els SMS, ja veuràs. Qui us agradaria que sortís al cor de la ciutat a fer allò que et diuen un cameo, eh? Quin presentadora de TV3 diu: home, Marc, hauries de sortir tu al cor de... Estic d'acord. Ai, Doncs mira, ai, qui després l'ha de més enviat de 3 aquest anys parlant del SMS? cor, Qui jo l'ha enviat m'encantaria. aquest SMS? M'encantaria, ja ho saben ells, fent el que sigui. En paper d'un estudiant de, no sé, en un convent, allò... El que sigui, un ajudant de frare. Home, ja que ara tothom s'embolica amb tothom, em podien donar una escena. Ho sabia, precisament per això no t'ho dono. Home, perquè ja que és un cameo, doncs fem un joc de paraules molt fàcil, eh? Mira, el Tomàs Molina. Fer una escena de camp. El Tomàs. El Tomàs ha sortit ja en algunes. Pichi Alonso també estaria bé. El Pichi Alonso. Mira de què riu el Darío. Què vols dir? Darío, de què rius? No el visualitzem, Sí, Maripau. que no visualitzes. Amb Home, les i seves tant. rebaquetes i la M'agradaria... visualitzo. Uau, que el Fede s'enamores perdudament de la Maripau. També m'agradaria. Maripau, podries anar a fer unes classes de ball, no? Seria una idea. Escolta'm, va, doncs aquest SMS, que és un vaticini del que passarà aquesta setmana, finalment, Maripau va? Huguet s'estrena al cor de la ciutat. La sèrie amb més èxit, amb la presentadora amb més èxit. Perquè, No clar, ho ensenyis. ensenyaré l'inici, Maripau, perquè tens una entrada allà espectacular, triomfant. El Paco, pobre, que està tan deprimit i que necessita la seva estrella predilecta. Que em fa Doncs molta aquí, en exclusiva, una imatge de dijous que ve, Maripau Huguet al cor de la ciutat. Ai, ai, ai. Va, calla, que encara ens perdrem. Qui sóc? No m'ho puc creure. Rai, ara sí que m'has mort. Però has de dir qui sóc. La pubilla de Catalunya! Ai, ràpid, Espectacular, eh?
La pubilla de Catalunya, Maripau. Jo crec que el Paco igual va deure sentir l'olor del perfum. La veu. Bé, en fi. Home, explica alguna cosa, és que tinc ganes de veure ara què passarà. Que t'emboliques amb el Paco, Maripau? Hi ha coses... No personatge, Mira, el dijous surt això, però el divendres jo acabo de veure que hi ha un comentari que jo no sabia i ara, de debò, hi ha coses que jo ni sé. Però fa un comentari un personatge del Cor de la Ciutat el divendres respecte a la meva anada el dijous, que jo ho he vist i m'he quedat... Vostès encara no ho han vist, però jo ho he vist i he dit... Ui, això no ho sabia. Maripau, incorporada a les trames del Cor de la Ciutat. Ets la que has fet les grafitis, les pintades, ets l'assassina. Hola. També estaria bona, aquesta, eh? Personatge dolent. No, home, no. Altres coses sí, això no. Molt bé, deixa'm... Mira, m'estan pujant tots els colors. No, donem fe, eh? Així, a la petita distància, se'n noten els colors allà posats. Home, i tant, ja tu no, jo m'ho noto. Canviem de tema, amics?